El Pentateuc són 5 llibres que ens expliquen la creació de l'univers i del nostre món. També la creació del país d'Israel, on naixerà el gran Salvador. Aquest país és alliberat per Déu de l'esclavitud d'Egipte. Déu els comunica la seva llei. El Salvador que vindrà serà semblant a un anyell, que és un xai petit, un bé sense cap defecte. Aquesta promesa ja es comença a celebrar a la gran festa jueva de la Pasqua.